aniversari feliç. Anem a veure. Lucía, Blanca, Blanca, Lucía, la Blanca, cuando de repente la Blanca Lucía lució. No, Lucía y Blanca, que les hermanes. A veure, m'han dit 1, 2, 3, 4, 5, 22? No, 22 partit per 2, 2, no m'entenc. A veure, 11 i 11, 22. No, però 11 Lucía i 11 Blanca. Feliç aniversari, 11 anys cada una. Mare de Déu, quin dia, esta Vero m'ha tornat a mi majara. Pues això, de part de Vero i de Pupetes, la mami, Pupetes no, la mami Vero, feliç aniversari, guapes! Que tingueu un bon dia. Mua!